Ataquem el punt 7 del temari, extracció de factor comú, que com ja sabeu de nombres naturals no és res més que una aplicació de la propietat distributiva, però en aquest cas feta a l'inrevés, és a dir, que si nosaltres tenim una expressió com aquesta, a per b més a per c menys d per a, el factor que es repeteix seria a, podríem dir que és a vegades b més c menys d, entre parèntesis, d'acord? Anem a l'exemple 1, diu extreu factor comú i calcula. Recordeu que els números que apareixen en una multiplicació s'anomenen factors. En aquest cas, fixeu-vos que en aquesta multiplicació d'aquí apareix el factor 4, en aquesta multiplicació d'aquí apareix el factor 4 i en aquesta multiplicació d'aquí també apareix el factor 4. Per tant, 4 seria el factor comú. I per tant, serà el que posarem al davant de tot. Posarem 4 por i obrirem un parèntesis. Què és el que posarem a dins del parèntesis? Doncs fixeu-vos. A què ha de multiplicar 4 per obtenir aquesta expressió d'aquí? Doncs a menys 2. És com si traguessin aquest 4 por, llavors què ens queda? Ens queda un menys 2, que és el que posarem aquí. Aquí el 4 multiplica a més 3 i aquí el 4 multiplica a menys 7. Un cop hem omplert el nostre parèntesis, ara ja podem calcular, perquè ens demana aquí que calculem. Tirem de sumes i restes en nombres enters, menys 2 més 3, recordeu, signes diferents, restem i posem el signe del gran, donaria 1, i 1 menys 7, restem, posem el signe del gran, donaria menys 6. Per tant, 4 per menys 6, recordeu, multipliquem 4 per 6, 24, i més per menys, menys 24. Anem a posar un segon exemple. Molt senzillet, però a la vegada molt interessant. Fixeu-vos que aquí el factor d'aquesta multiplicació que es repeteix, o d'aquestes multiplicacions que es repeteix, seria el menys 2. Fixeu-vos que el tenim aquí i el tenim aquí. Atenció a aquest últim, perquè sembla que si traiem aquest menys 2 d'aquí no quedi res. En realitat, això és el mateix que tenir menys 2 per 1, perquè menys 2 per 1 és menys 2. Llavors faríem el mateix que a dalt, posem el menys 2 por i obrim parèntesis. Què posarem dins del parèntesis? Doncs si traiem el menys 2 por ens queda menys 3, perquè el menys 2 està multiplicant aquest menys 3 d'aquí. Aquí el menys 2 estaria multiplicant amb més 6 i aquí el menys 2 estaria multiplicant a 1, per tant hauríem de posar més 1. Recordeu que això i això ha de donar el mateix, per tant menys 2 per 1 ens ha de donar aquest menys 2 d'aquí. Si aquí hi ha una, dues i tres multiplicacions, aquí ha d'haver-hi 1, 2 i 3 números. Aneu en compte, no us deixeu aquest més 1 d'aquí. Molt bé, doncs ara ja podem calcular. Menys 3 més 6, signes diferents, restem, donaria 3 i posem el signe del gran, per tant més 3. I mateix signe sumem tranquil·lament, 3 més 1 farien 4. Menys 2 per 4, que si multipliquem 4 per 2 són 8, i menys per més donaria menys 8. Doncs fins aquí el punt d'extracció de factor comú. En el proper punt del temari el que farem serà resoldre operacions combinades.